Estem molt contentes de compartir amb vosaltres aquest espai, de poder parlar d'aquestes temàtiques i d'aquestes realitats que ens interpel·len. Abans d'entrar en matèria, explicar-vos, per aquelles que no ho sapigueu, Ventucades som un grup de percussió no mixta que va néixer fa 18 anys i que va agafar també les regnes de divendres d'Aquelarre per reivindicar doncs, la figura de la dona en aquests espais públics. I doncs, va ser el 2005 amb l'arribada de la figura de la cabrona que es va consolidar amb la festa. Donem la benvinguda a les ponents. Maria, si vols explicar-nos una mica. Doncs avui tenim la gran sort de tenir uns altres tres meravellosos ponents. En primer lloc tenim a la Carme Vergés Saura, que és la directora del Museu de Cervera. Tenim a la Júlia Carbonell Font, que ve de part de la Miliciana, és integrant d'ella, i que és una entitat cultural popular amb gaire feminista d'aquí de Cervera. I finalment a la Gemma Oriol García, que ve de la Segarrenca, un col·lectiu feminista i LGTBI. Llavors, doncs, ara per començar una miqueta i també doncs, donar-vos aquest espai perquè us introduïu, doncs preguntar-vos una miqueta, no? O sigui, aquest, ja ho hem dit, aquest és un exemple de que veiem que hi ha canvi, de que veiem que de veritat s'està apostant, no? Per generar justament els espais com en el que avui ens trobem. Llavors, doncs, una miqueta us volíem preguntar des de les vostres entitats, els vostres col·lectius i des de les vostres institucions, doncs, com viviu, no? Aquest canvi i quina és aquesta tasca que hi realitzeu. Comence. Vinga, Gemma. A jo? Bé, doncs, bueno, la Segarrenca ja sabeu que és un col·lectiu que lluita per la igualtat des de fa molts anys. Actualment formo part de la Junta, estic una mica en temes de mediació i en quant a cultura, doncs, s'intenta d'una manera o altra introduir la dona en tots els àmbits possibles, bàsicament. Bueno, primer de tot, gràcies a les Ventucades per convidar-nos, també, doncs, també formo part de la Segarrenca i per convidar-nos també la Miliciana. La Miliciana som una entitat de Cervera que vam néixer arrel de la festa de Dijous Gras. Vam néixer arrel de la festa de Dijous Gras, pels 15 anys de la festa, i vam construir la bèstia perquè vam pensar que ens feia falta construir un element de la cultura popular que fes referència a les dones. I bueno, a través d'una anada d'olla molt gran, que pues, si algú vol explicar amb més detall quan sigui, vam construir la Miliciana, que és una bèstia amb cos de dona i amb cap de lleona. I precisament doncs, per reivindicar això, no? Referents culturals femenins també dins del que és el món de la cultura popular. Bé, també moltíssimes gràcies per convidar. A vegades pot semblar que el museu és el convidat extern, no? O una mica estrany, però agafant ara les paraules de la Júlia de referents, de fet el Museu de Cervera, com la majoria de museus haurien de fer, un dels seus objectius és no només la custòdia del patrimoni, sinó explicar el patrimoni amb diferents mirades. I creiem fermament que la mirada en perspectiva de gènere era una assignatura pendent amb la majoria dels museus actuals encara, malgrat que han hagut manifestacions des de principis de segle passat, no? Però continuen, el museu estant com una institució a vegades penso que mal entesa, però elitista, jo crec que no ho som, però a vegades se'ns veu així, i que transmetem totes unes estructures de poder que volem trencar. Per tant, des del Museu de Cervera, a més, fa molt temps que estem treballant amb altres grups de museus de Catalunya amb, justament introduint aquesta perspectiva de gènere, i n'hi ha molts d'exemples, però no ens agrada només muntar una exposició amb clau de gènere o una exposició de dones, que és necessari però no és imprescindible, sinó que volem anar un pas més enllà i crear nous relats, nous referents i nous discursos que ens ajudin a sentir-nos tots i totes introduïdes i partícips, no? Interpel·lades. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies per les invitacions.
Passem a la segona pregunta. Sí, doncs encaixant una mica amb això que esteu dient, que no, aquesta nova visió, com parlaves, de noves narratives, no? Com interpel·len, o sigui, com s'interrelacionen amb les tradicions festives, no? Que molts cops, amb les tradicions tan festives com culturals, que molts cops anaven molt lligades a idees que eren més conservadores o excloents, no? D'aquesta figura de la dona, de com tu deies, el centre d'aquestes narratives, no? Com penseu que interrelacionen o com penseu que també pues, des de la vostra entitat busque com aquesta cohesió? Vinga, pues ja li foto ja. Val, en quant a cultura popular, penso que la dona està molt present, almenys aquí a Cervera. Crec que a totes les entitats, o a quasi totes, hi ha un personatge femení molt potent al darrere. Sí que és veritat que el que falta potser és que aquest personatge estigui sempre... O sigui, que tingui una cara, que sigui algo molt més visible. Llavors, perquè això passi, crec que falta potser també una mica aquest ego escènic, no? Aquest egocentrisme que es necessita moltes vegades a l'hora de poder crear. Per exemple, quan es tracta de guions, hi ha poques dones que facin guions a l'hora de crear obres aquí a Cervera. Hi ha poques dones que dirigeixin obres. Hi ha poques dones que surtin davant d'un escenari i que es fiquin a fer un monòleg. Llavors, penso que el millor que ens fa falta és que ja hem aconseguit com a col·lectiu arribar a aquests àmbits, tant a la cultura popular com a la cultura en general, potser el que ens fa falta més és entrar com a individu amb tota aquesta esfera, no? Llavors, per aconseguir això, doncs, bueno, probablement ens falten referents i ens falta creure'ns una mica, no? La cosa aquesta del síndrome aquest famós del... impostor. Pues és una mica aquesta moguda. Però quant a cultura popular, jo estic molt orgullosa de lo que s'ha fet, sobretot amb tema també de mantocades i tot això. Penso que estem donant el callo. Sí que és veritat que partim d'una festa també que és la més important i que gira entorn a un pene, però bueno, anem fent. Jo penso que hi ha una cosa que defineix molt el que és l'àmbit de la cultura. Sí, jo no. Vale. Hi ha una cosa que explica molt dins del que és el món de la cultura tradicional i no tant la cultura tradicional. Sent el micro? Bueno, va i ve, no? Que és com les dones hem anat conquerint l'espai públic. Dins de lo que és la teoria feminista sempre s'explica que tradicionalment el binarisme de gènere el que ens ha portat és que les dones sempre ens ocupàvem de l'àmbit privat, de l'àmbit de la llar, de l'àmbit de les cures, mentre que el gènere masculí s'ocupava, no, d'aquest àmbit més públic, de la feina fora de casa, de la construcció dels referents culturals, no? Moltes d'aquestes coses que era com, no, com es construïa la societat tradicionalment. Una cosa que explica que les coses es poden canviar, no, és que, i que el gènere pot fluir o el gènere pot canviar, que el gènere pot modular, és que les dones hem anat canviant i hem anat conquerint aquest espai públic i hem anat construint els nostres propis referents culturals. I una cosa, no, la cultura popular, l'eix de la cultura popular, o si l'analitzem històricament, el que veiem és que les dones hem anat trencant aquests motlles de la cultura tradicional o del que es venia fent a nivell de cultura popular i hem anat introduint els nostres propis de referents des dels nostres punts de vista. I així, per exemple, aquí a Cervera de les Mantocades com a grup feminista o amb les dones aportant la seva visió a les entitats culturals. I això també passa, traient-ho de l'àmbit de la cultura popular, s'explica molt a través de la introducció de la dona al mercat de treball. A mesura que les dones també van conquerint les indústries culturals és quan anem construint els nostres propis referents. I penso és així com s'encaixa i s'interrelaciona una mica des d'aquest punt de vista més de teoria feminista, no? De com les dones ocupem el nostre espai i construïm els nostres referents. Mira, amb aquest sentit, també seguint una mica les intervencions, i la pregunta que ens feia la Maria, trobo interessant el concepte, parlar del concepte de tradició, perquè a vegades sovint penso que sota aquest paraigües de la tradició hi ha
com una voluntat de, o una por a trencar els privilegis establerts. No? Aquesta, jo crec que una mica la funció tant d'institucions com pot ser el museu, com de l'associacionisme, sobretot, en tant que l'associacionisme són marcs de participació. Tradicionalment ja són marcs de participació que potser els museus fins ara no eren vistos així. No? Però a vegades, en nom de la tradició, el que hem de trencar és aquest imaginari col·lectiu que existeix a vegades de, és que això sempre s'ha fet així. La tradició no és una tradició inamovible. Les festes no han sortit del no-res. Les festes s'han anat construint al llarg del temps i han anat canviant. Aquest immobilisme, aquest fossilitzar la festa, a vegades tinc la sensació que és justament aquesta por a perdre el privilegi, i això és el que hem de fer. Hem de convèncer-nos que perdre privilegis és lluitar per tots i per totes, no pas l'aferrar-se a aquestes estructures tan de poder. Per tant, jo crec que és fals que en nom de la tradició es continuen segons quines estructures que invisibilitzen. I d'altra banda, crec que també és interessant el recompte, o sigui, el que les dones formem part d'aquestes festes, però crec que hi ha un tema que és més d'estructura i que és el que, per exemple, a mi m'interessa molt treballar quan parlava de la construcció de nous relats, i és que una cosa és el nombre de persones, de dones o homes, que intervenen a la festa, als relats, a la vida en general, i l'altra és que crec que hem de lluitar per visibilitzar les tasques que fem. És a dir, el que comentaves, no? La festa, normalment les dones han tingut, s'ha suposat que participaven de tasques més secundàries i no protagonistes. Primer, hem de optar amb aquests jocs de protagonisme, però per què no lluitar també per reivindicar aquestes tasques mal anomenades secundàries. Exacte. I això també ens passa al museu quan es parla d'arts menors. Per què arts menors? O de la gran història. No? Nosaltres, per exemple, estem fent molts esforços per intentar explicar les exposicions, la casa museu, el que sigui, des de la microhistòria. Ens agrada explicar la quotidianitat, perquè és la història, és la vida. I explicar la vida és explicar la vida de tots i totes. Per tant, aquí hi ha com molts interessos barrejats i que crec que sí que s'està fent bé i cada cop s'està fent millor, però me dona la sensació a vegades que falta com un pas més, no? De trencar aquestes tasques importants versus les no tan importants. No? Per què? Ara s'ha demostrat, no?, que les cures són essencials. No? Per tant, una mica treballar també cap aquí. I la festa ha de transformar-se, ha d'adaptar-se a la societat que som avui, absolutament diversa, no? Completament. I al final el que dèiem, o sigui, sense les cures tampoc són possibles aquestes altres tasques, no? Llavors, ficar-les al centre és una tasca de veritat molt essencial. Totalment. I en relació al que comentava, agafo les paraules també la Júlia i la Carme, amb aquesta repartició desigual dels espais públics, i sí que hi ha aquesta visibilització de la figura de la dona, però segueixen encara doncs, una mica insuficient. Considereu que és necessari seguir reivindicant aquests espais públics? Diguéssim, seguir doncs, no, ocupant-los, reivindicant-los, posant al centre el que dèiem les cures. Sí, i no només el que dèiem, no només reclamar aquests espais, no? Tant per a dona com a productora, que és el que ara estem dient, no? Com a dona que produeix cultura i que n'és partícip d'ella, sinó també una miqueta també com fiquem aquest focus en la dona, que també és consumidora, no? Que no és només, com dèiem, no? aquesta relegació, no? a un context pues, menys important, com pot ser la dona que està veient l'espectacle respecte a la dona que està sobre l'espectacle. No? És el que dèiem, al final les dues tenen igual d'importància i potser es doni poca visibilitat també a quina és l'experiència, no?, d'aquesta dona quan en consumeix aquesta cultura. Exacte. És que va de... altre cop és l'arrel, això. És a dir, sovint hi ha la sensació de que estem cobrint l'expedient, no? Portem un grup de música o una actriu, una cantant o un artista al museu femení, no? Una dona, i això sembla que ja ens fa feministes o igualitàries o que busquem la paritat, i la paritat va més enllà del número, no? Per exemple, una cosa és les dones, amb aquest plural, no? Per no
les dones també són molt diverses, no totes som iguals. Les dones formen part com a productores, per tant, com a generadores de cultura, però no podem oblidar a les que consumim cultura també. I això també és una gran transformació que s'està vivint en el meu àmbit, com és els museus, en què els museus ja no han de ser, no busquem els públics masculins, femenins, no binaris, és igual, no busquem els públics com uns agents passius, contemplatius, que van a mirar què està passant, sinó que cada cop s'està parlant més de la categoria de museu social, no? Aquest museu, que el que vol és construir a partir del propi consumidor. Construïm junts i van des d'experiències fantàstiques com triar la pròpia exposició a partir de la participació, a muntar exposicions o discursos on integren aquells públics que sovint, que poden ser dones, però també encara ara els col·lectius més minoritaris no apareixen mai amb aquest relat oficial. Per tant, jo crec que està molt bé lluitar per l'aparició de noms de dones productores, però sobretot hem de canviar aquesta necessitat dels agents actius. Tots hem de construir aquestes noves narratives, no? Sí, aquí hi ha un tema que crec que és important entendre que si hem arribat fins aquí és perquè hi ha hagut un moviment feminista darrere que ho ha lluitat molt, que sempre hem partit, no, d'aquesta cosa de hem d'empoderar la dona per fer. Potser també el que hem de començar a entendre és que hem de fer polítiques culturals que no ens exigeixin lluitar tant a nosaltres, sinó que siguin inclusives, és a dir, que qui dissenyi les polítiques culturals tingui en compte el 50% de la població i tingui en compte amb horaris amb els que es fan les activitats culturals, predisposició, participació cultural, és a dir, que s'entengui, no?, que es tingui en compte la perspectiva femenina a l'hora de plantejar aquestes polítiques culturals. I tal com deia la Carme, que faci que siguem consumidores de cultura o que ens sentim que l'activitat cultural o la planificació cultural ens té en compte des d'aquest punt de vista, no? I que això pugui sorgir de manera natural i que no sigui constantment nosaltres dient perquè s'ha de tindre en compte la perspectiva de gènere, no? És a dir, que ho hem d'incorporar com a societat de la mateixa manera que tenim en compte, lingüísticament, ara que el tema està de moda, el fet de que reivindiquem que tot estigui en català, no? Perquè entenem que és una llengua minoritzada, doncs el que passi el mateix amb la perspectiva de gènere, no? És a dir, que sigui una cosa que incorporem nosaltres en el nostre dia a dia i que no sigui només una cosa de ara el grup de dones fa un referent cultural per a veure si així avancem. No, és a dir, que anem fent passos amb molts altres sentits. Una cosa tan simple com ocupació de l'espai públic és que hi hagin als carrers hi hagin noms de dones, que no, que el nomenclàtor de la ciutat portin noms de dones, és a dir, perquè és una manera molt fàcil d'anar creant referents culturals. I amb el que deia la Carme, no cal que siguin dones que hagin fet carreres d'homes, és a dir, no una dona que hagi sigut arquitecta, una dona que hagi fet no sé què, sinó que reivindiquem dones referents culturals que hagin fet coses tan simples dins de l'àmbit privat o dins de l'àmbit de les cures i que també reivindicar-les és reivindicar-les amb elles i reivindicar la seva tasca feminitzada. Clar, és que jo crec que aquí partim d'un tema de que potser hem de canviar el tema de reclamació d'espais per intentar que se'n cedeixin aquests espais, no? Això que deies tu, de deixar de lluitar sempre per aconseguir arribar i començar a lluitar perquè se'ns deixi arribar d'una manera sana i pacífica, no? Llavors, clar, com aconseguim arribar a aquests espais? Doncs jo penso que s'ha de passar per un procés. El primer és fer bé la teva feina. Aquí jo crec que tenim... Check, exacte. Després, treballar fort i un cop has arribat a aquest punt, que et donin l'espai per poder explicar el que has après, no? Llavors, clar, jo és aquí on veig el problema, el fet de que no se'ns potencie, no se'ns doni aquesta veu. I volia treure aquest tema avui, que és un tema que hem vist des de fa relativament poc i és molt actual, vull dir, ja no és algo de des de fa 20 anys va passar, sinó que està passant ara,
i és que bueno, el tema dels Gaudí. Fa bueno, aquest any el Jordi Boquet, com ja segurament tota la plaça sap, ha guanyat la millor direcció al curtmetratge Neoblini Perdó, i superguai, però que sapigueu que hi havia una persona que estava guanyant abans Gaudí a Cervera. Hi havia una cerverina que estava guanyant Gaudí a Cervera i no se li va fer ni una entrevista, ni se li va donar l'opció a que participés a cap xerrada als instituts, ni se li va posar un micro a la boca perquè expliqués la seva experiència. Llavors, clar, si partim del punt de vista de que nosaltres estem aconseguint posar els peus als llocs, però després aquests llocs, si no se'ns dona ressò, se'ns tanca una altra vegada la porta, és que algú estem fent malament. Bueno, és l'Alba Bosch, perquè aneu a buscar la internet si cal. Bueno, és que torna a ser el que dèiem, és un tema estructural. Al final no és un tema de dones només, és un tema de fer entrar en aquest debat de la desigualtat també les noves masculinitats, n'ha de parlar. No tothom funciona amb el mateix estereotip i també hem de ser inclusius amb això, no? Per tant, és buscar aquests moviments més transversals i sobretot més inclusius. I és veritat que els rituals de festa, però també els rituals mediàtics, etc., invisibilitzen constantment la feina feta per les dones, encara ara. Sí, perquè si a més ella fa un treball de producció. O sigui, està intentant fer que hi hagin recursos, que hi hagin noves oportunitats, moltes vegades liderats per dones, creant cultura. Llavors, bueno, falta sí, sí. Tot això. Una mica lligant amb el tema que dèiem abans, que al final no és quina postura estàs adoptant, sinó que reconeguin totes aquelles accions, totes aquelles, bueno, inclús, sí, de tot tots aquests espais, no? Que la dona també pren no pren protagonisme, però se li hauria de donar. Llavors, doncs, enllaçant una miqueta ja amb l'última pregunta, era preguntar-vos una mica, no? Amb tot això que hem dit, la vostra visió, no? Des de les vostres entitats, des de més la institució, doncs, com veieu, no? O sigui, a partir de tot el que hem dit fins ara, no? Doncs quins serien aquests propers passos a fer, no? És el que dèiem, s'estan reconeixent, estem avançant, o sigui, és algo de lo que estem contentes i que era el que deia la Júlia, estem tot el dia, o sigui, estem pico pala i lluitant, que a vegades tens ganes, no? de que parteixi tant de base, de que no ho hagis de lluitar constantment. Però com encara som conscients de que encara ens queda una mica de camí, doncs una miqueta preguntar-vos, no? Doncs quins camins penseu des de la vostra entitat o ja a nivell personal, no? Per als que podem seguir, noves vies que es poden obrir o coses a tenir en compte per un futur. Bueno, començo jo ara. Nosaltres des del museu, i és un tema que també crec que és interessant, fa molt de temps, o sigui, demanar com una mica de tranquil·litat. Ja sé que fa falta molt i que portem molts anys ja reclamant el nostre propi espai, però nosaltres, per exemple, des del museu fa molts anys que estem treballant en aquesta línia i de fet fa ben poc que s'estan veient els resultats, perquè partim des de la recerca, és a dir, no ens volem inventar res, sinó que a partir d'un discurs, el que deia la Gemma del xec aquest de fer bé la feina, no? La casa museu, per exemple, que curiosament és una casa domèstica, per tant, també teòricament vinculada al món femení, sempre s'havia explicat a partir de la figura de l'Agustí Duran. Ningú coneixia, per exemple, l'Hermínia Grau, que, entre moltes altres coses, va ser la traductora de Segon sexe de la Simone de Beauvoir, entre d'altres coses, o de l'Elisa Sampere, que era una senyora anònima que portava l'economia domèstica, que no era poc en aquell moment. Per tant, els nostres projectes o els passos a seguir és treballar des de la recerca, perquè les dones hi som, amb el lema aquest d'on són les dones, hi som, només cal buscar-les. No és veritat que no hi haguin dones productores o dones generadores, les dones hi som, cal buscar-les, perquè la recerca fins ara sempre s'havia fet també des de l'acadèmia, i l'acadèmia també té molt de patriarcal, invisibilitza també molt les tasques fetes. En aquest sentit, doncs, el museu, a partir de la recerca, per exemple, està immers en tot un procés de reexplicar o de rellegir la casa amb aquesta perspectiva de gènere, per tant, posar al seu lloc tots els habitants. No és que ja no parlem de l'Agustí Duran, també, però parlem de tots els habitants de la casa i quins eren els seus papers, amb un projecte que es troba a la web, rellegint la casa, es diu, o, per exemple, amb un projecte que
sempre que puc l'explico, perquè és un dels projectes que més darrerament crec que és més interessant i que està donant molts bons resultats, que són els diàlegs amb la Casa Durant, i és també intentar trencar aquestes estructures tan clares del museu com algo contemplatiu i algo passiu. No, el que estem és convidant artistes actuals a que facin ells, a partir de l'art, com un llenguatge revulsiu i transformador, que ens expliquin com veuen ells la casa, i parlem del patrimoni no en passat, sinó sobretot del patrimoni en present. O, per exemple, l'exposició que just inauguràvem ahir, de Manos de Bruja, que és el museu participe de les festes de la ciutat, de la festa de l'Aquelarre, a partir d'aquesta recerca, però intentant convertir-nos no tant en un centre expositor, sinó en un centre generador i sobretot transformador. No tenim respostes, el que volem és plantejar preguntes i que sigui un espai com aquest, no? De trobada, de reflexió, de conversa, en definitiva. Aquests són els passos que poden semblar senzills, però que són costosos. I per últim, que també crec que és interessant, és aplicar aquesta perspectiva en tots els camps, és a dir, amb totes les funcions del museu, també amb l'estructura organitzativa. Les preses de decisió continuen en mans molt sovint dels homes, també amb el món dels museus, en què la majoria d'educadores són dones, moltes conservadores són dones, a les direccions hi ha menys dones, i sobretot quan parlem dels museus nacionals o dels grans museus. Per sort, els museus de territori, o els museus de poble, aquesta desigualtat no és tan evident, perquè fa molts anys crec que treballem amb aquesta proximitat. Bueno, avui no la tenim tant, la proximitat, però bueno, habitualment els museus de territori treballem molt més amb la gent que no pas els grans museus temàtics o els grans museus d'art. Jo penso que el repte que tenim ara actualment des del punt de vista cultural, no només de l'àmbit de la cultura popular, que és el que seria, per exemple, no? la miliciana, el repte és... És a dir, ara el que hem fet és situar el debat, no? De dir, hola, és un debat important, i el moviment feminista i les entitats que treballem des d'aquest punt de vista continuarem dient que el debat és important i intentant fer aquest forat a l'agenda mediàtica, a l'agenda pública, a l'agenda política. El que és important és començar a crear o introduir el contingut tal com deia ara la Carme, per transformar també l'organització. És a dir, no només hem de dir que l'Aquelarre necessita un protocol de prevenció de les violències en l'àmbit de la festa en si, no? No només necessitem treballar per la prevenció de les violències, sinó obre un meló llançat a la regidora de polítiques feministes i de festes de la Paeria de Cervera. No només hem de fer aquesta prevenció, sinó ens hem de plantejar el missatge que donem com a Aquelarre, on va dirigit, perquè nosaltres podem fer prevenció de les violències, però després plantejar uns espectacles o un tipus de festa que va completament en contra del que estem intentant prevenir, no? I aquí ja obrir el meló del debat sobre el binarisme de gènere que planteja l'Aquelarre de Cervera amb una figura com és el mascle cabró, que és una figura que hi ha de ser, però hem de veure com l'abordem i quin referent cultural volem construir amb aquesta figura. No és que no hi hagi de ser, però sí que hem de veure quin contingut dotem de la festa i com exigim que es plantegi culturalment la festa, no? Des del punt de vista de gènere. I no només és el contingut, sinó com ens organitzem, és a dir, quan ens plantegem qui, és a dir, com, amb qui volem comptar. Quan plantegem una Aquelarre hem de veure, no, que aquesta part tècnica, si estem agafant persones que treballen al territori, si hi ha homes, si hi ha dones, si estem comptant amb el talent local o no, pues, bueno, hi ha una sèrie de coses que és important tenir en compte, i evidentment plantejar que hi ha d'haver perspectiva de gènere tant en el contingut com en el contingent, no, que es diu. Jo crec que són els reptes, en aquest cas, per exemple, que té l'Aquelarre i que tenen totes les festes i la cultura en si a partir d'ara, no? Hem situat el debat a l'agenda social o l'agenda pública, i per això estem fent aquest debat aquí. El següent pas és omplir-ho de contingut. Que també potser el que ha sigut un problema és que de moment
tots els directors de la Clara han sigut homes, excepte en una ocasió. Llavors, no és aquest el problema és que la visió femenina, que no feminista, només ha sigut present una vegada amb tots els espectacles que hi ha hagut. Llavors, també entendre que quan una dona crea un producte no ha d'estar sempre dirigit a dones, sinó que pot estar dirigit a tots els públics. I això moltes vegades pequem, o es peca d'això, no? De que bueno, pues, si hi ha unes dones que fan un programa, pues és un programa que segurament estarà dirigit per dones, estarà dirigit a dones. Llavors, intentar començar a apostar per productes creats per dones que puguin estar dirigits a tots els públics i que aquests públics puguin començar a veure un altre tipus de perspectiva social que no sempre sigui la masculina, no? Llavors, clar, quant a millores culturals, bueno, jo podria entendre que la cultura es pot definir en dos apartats, dos grans apartats, que una podria ser l'educació i la criança, en la qual fa anys que les dones en formen part, també des d'un punt de vista molt patriarcal, que aquest podria ser una mica una autocrítica, no? De reentendre com ensenyem a les noves generacions aquesta igualtat. Penso que és una cosa que s'ha de fer des de ja, ja s'està començant a fer, però hi ha molta feina per fer. I l'altre punt de vista, o sigui, l'altra part molt important de la cultura és l'entreteniment. Aquí és on anem més mancades. Sí que cada vegada anem guanyant més espais, sobretot amb grans plataformes o potser amb temes de xarxes o coses més dirigides a potser un públic més juvenil, però en quant a televisió, a ràdio, bueno, ens falta molt per fer i bueno, la conclusió una mica amb el tema d'entreteniment és que el que falta és que les persones que tenen pasta apostin per un producte que no estiguis fet sempre per homes, bàsicament, perquè al final és el que dèiem al principi, el talent ja hi és, el que falta és que s'aposti per nosaltres. Sí, bueno, nosaltres també estem molt d'acord amb el que heu dit, al final és una miqueta el que dèiem, no? Que no només sigui en aquests espais de privilegi com el que estem tenint ara, sinó que també tots els altres espais es segueixi donant, no? Visibilitat i sobretot el que dèiem, no? que abordi a totes les escales que té una festa i que tots els contextos, no? Que són necessaris per a que sigui possible incloure aquesta figura, no? Més enllà del que dèiem, d'aquests espais de visibilitat més evidents, no? Llavors, doncs, una mica ja per concloure, sobretot donar-vos les gràcies per haver vingut i per haver estat tan receptives i tan comunicatives. I bueno, sobretot agrair-vos a l'haver vingut, a l'haver donat la vostra visió i també per poder obrir una miqueta al debat. Sabem que avui no tenim molt de temps, però també us animem a, si voleu fer alguna aportació, doncs està obert el micro, així que res més, i si no hi ha res més a dir, doncs seguidament donarem pas a la projecció del vídeo Nuixo, que va ser l'espectacle de Van Tocar des de l'any passat i una mica el que buscàvem durant la creació, que en aquest cas va ser col·lectiva i entre totes nosaltres, no? Tenint una mica en compte justament el que dèieu, de que també directora, que també doncs, com tota la formació, no? Tingués aquesta perspectiva i aquesta inclusivitat i doncs, ficar una mica en debat, no? Doncs, quin és aquest espai a què donem visibilitat, no? A partir dels llibres en aquest cas. Així que, bueno, moltes gràcies i esperem que us agradi.